Good bon dia, buenos días. Welcome. First of all, first of all uh, let me give you our warm welcome on behalf of the city council of Barcelona. Thank you for being here, sharing your thoughts, your experience about tourism, about the cities and all about our economic future. Gracias por estar aquí, gracias por estar aquí eh, siguiendo las jornadas que iniciamos ayer. Hoy, eh, jornada abierta que hacemos sobre gobernanza o gobernabilidad del turismo urbano y específicamente sobre alquiler vacacional y sobre cómo ello está impactando en nuestras ciudades. Para ello, eh, y sin más dilación, os dejaré... con la quinta teniente de alcalde del Ayuntamiento de Barcelona, con Janet Sanz, que eh, tiene la responsabilidad sobre los ámbitos de ecología, urbanismo y eh, movilidad. Gracias, Jaume. Bé, bon dia a totes i a tots, benvinguts i benvingudes, buenos días, bienvenidos y bienvenidas a la ciudad de Barcelona, good morning and welcome to our city. Jo per, per mi el primer que volia compartir amb vosaltres és uh, un agraïment molt sincer perquè doncs, és molt important que avui tinguem l'oportunitat de tenir aquest espai compartit entre les diferents ciutats per plantejar una sèrie de reptes que com a ciutats tenim per donar cobertura precisament a una sèrie de necessitats, a una sèrie de qüestions no?, que la ciutadania ens empeny a intentar resoldre, no? a intentar doncs, a, aconseguir que siguin el millor possible aquestes ciutats per a aquests veïns i veïnes. I per tant és un plaer absolut poder compartir doncs, amb tantes ciutats, amb tants responsables municipals, amb tants professionals també doncs, de l'àmbit del turisme, una sèrie de de, de, de reflexions no? i també de, de solucions i de propostes doncs, en relació a la gestió, a aquesta governança, com molt bé diu, doncs, a les jornades que, que, que estem tenint aquests dies, doncs, al voltant del turisme. I a més a més fer-ho des de la responsabilitat doncs, que, que jo personalment no ocupo dins de l'àrea d'ecologia, urbanisme i mobilitat, però com deia, sobretot també per poder tenir aquesta oportunitat d'escoltar moltes veus, de compartir experiències i sobretot d'aprendre conjuntament doncs, a afrontar una sèrie de reptes que, que tenim de forma compartida. M'agradaria sí que remarcar eh, des de on parlo. No? Parlo des d'aquesta responsabilitat política d'ecologia, doncs, urbanisme i mobilitat i que per tant, doncs, és des d'aquesta vessant que els hi vull, també vull compartir amb tots vosaltres, doncs, una sèrie de reflexions en relació al turisme i també el, com el seu encaix no?, amb la nostra ciutat. Mireu, jo, el primer de tot és que a mi personalment m'agrada molt doncs, descriure la ciutat com una ciutat per viure-hi. Una ciutat on aconseguir doncs, oferir una qualitat de vida a tota la gent que hi viu, on la vida quotidiana de la ciutadania, dels veïns i veïnes, doncs, es desenvolupi en les millors condicions possibles, i on també, doncs, per exemple, tinguem un espai públic cada cop més destinat, precisament a això, a la vida, no? on hi hagi més transport públic, on hi hagi més persones, on hi hagi més verd, on volem que es respiri un aire net on volem precisament que hi hagi comerços que tinguin a veure doncs, amb el dia a dia de la gent, on volem que aquella justici, injustícia especial que es pot donar en determinades zones de la nostra ciutat es vagi corregint i anem cosint no? aquesta igualtat, aquesta justícia entre els barris. I per tant, jo crec que aquestes jornades, amb moltes de les reflexions que farem, hi ha una sèrie d'elements de, que ens han de permetre també desenvolupar un diagnòstic conjunt a l'hora de, bueno, de veure quines són les possibilitats i també, per què no, quines són les dificultats que des de les pròpies ciutats doncs, tenim a l'hora de plantejar aquests reptes no? on cada realitat, on cada ciutat doncs, ho farà des de la seva pròpia singularitat eh i des de la seva pròpia, diguéssim, gestió. No? Però sí que m'agradaria compartir amb vosaltres algunes de les singularitats que crec que identifiquen molt bé què ens passa a la ciutat de Barcelona i com es troba la ciutat de Barcelona. En primer lloc, que som una ciutat densa, una ciutat compacta, sense possibilitats de creixement. Tenim uns límits geogràfics físics no? que, que són evidents, dos rius, el mar, la muntanya, el parc natural de Collserola, el Besòs i el Llobregat. Per tant, que no ens permet aquest creixement. En segon lloc, que tenim doncs, això, una ciutat amb uns barris i amb uns, amb uns districtes, cadascun d'ells amb, una, amb unes especificitats, amb una trama urbana, amb unes realitats socials diverses. I en tercer lloc, que som una ciutat global, que en el seu moment Barcelona, doncs a partir també de les Olimpiades, es va obrir al món i es va fer un lloc en aquest món i per tant doncs, tenim una ciutat amb una gran projecció i això és evident, té molts avantatges, però també genera molts reptes als quals hem de donar resposta. Crec que això, doncs, d'alguna forma, són elements que ens permetran identificar aquestes singularitats que tenim com a ciutat per veure quines són aquelles, aquells reptes i aquelles dificultats de governança que des de la ciutat, des de la perspectiva, a més a més, del turisme urbà, tenim que hem de treballar. Parlo de dificultats específicament de governança, no només, evidentment, per donar resposta doncs, a, no? i per, per, per eh, encabir-ho en el marc del títol d'aquestes jornades sinó també perquè les dificultats no són impossibilitats sinó que són reptes que, que ens impulsen a governar amb responsabilitat i per també fer-ho pensant eh, sobretot amb la gent no? hi ha un element que crec que també és important i que doncs, en el marc de l'elaboració i del debat que estem fent sobre el pla estratègic de turisme no? en algun moment he eh, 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 compartit jo crec que hem de parlar més de Barcelona com una ciutat amb turisme que no només com una ciutat turística, no? que és el que habitualment fem. I us explicaré per què, perquè crec que és veritat, tenim molt turisme, però la riquesa de la ciutat són moltíssimes altres coses, són coses que no, ni comença ni acaba doncs, amb el turisme. No? I tenim la sort de tenir una ciutat diversa i diversificada, que té un risc d'especialització no? extrem doncs, en relació al, a, al turisme, que ens empeny no? aquestes inèrcies i aquestes dinàmiques, però que per sort encara és molt diversa. I per tant, crec que poder situar aquest element de som una ciutat amb turisme com amb moltes altres coses és un element també important. I és evident que el turisme ens doncs, aporta un volum molt important d'activitat econòmica, però és cert que des de la perspectiva no, de la meva responsabilitat ecològica i urbana doncs, també està portant una pressió afegida doncs, als nostres barris, posant en risc precisament doncs, el manteniment d'una vida veïnal pròpia. No? Hi ha moltíssimes dades que han fet que a la ciutat de Barcelona saltessin algunes alarmes. No us les diré totes. Crec que tenim diferents documents que podem compartir que segurament vosaltres també, des de la vostra pròpia experiència a nivell municipal i local, n'heu trobat també moltíssimes. Però crec que hi ha algunes qüestions que també situen molt bé els efectes d'aquesta governança o d'aquestes polítiques no, anteriors de desgovernança del turisme a on ens han portat. No? Mireu, en primer lloc, crec que hi ha un element de pèrdua de població en determinades, en determinades zones de la ciutat, en determinats barris de la ciutat, que són molt preocupants. Al districte de Ciutat Vella s'ha perdut una decena part de la població des de l'any 2007 fins avui. Hi ha barris específics d'aquest districte que en els últims quatre anys han perdut un 40% dels residents. Hi ha barris d'altres districtes, com per exemple l'Eixample, on l'oferta d'allotjaments turístics triplica l'oferta d'habitatges residencials. No? Són algunes de les dades que reflexen aquesta situació en què es troben molts dels dels, eh, dels nostres barris. No? I per tant, que identifiquen com un problema el fet que els residents es veuen forçats a marxar dels seus barris, de les seves cases. Això, a més a més, té un lligam molt clar, diguéssim, vinculat amb l'augment dels preus de lloguer a Barcelona, que han estat pujant en els darrers anys moltíssim, entre un 12 i un 15%, segons doncs, la font també, que s'utilitzi. I això en una ciutat on tenim un mercat de lloguer molt reduït, al voltant d'un 30% del total de tot el mercat d'habitatge, i a més on no arribem ni al 2% de l'habitatge de lloguer públic, no? d'aquest lloguer, doncs eh, uh, no arribem ni a aquest 2%, molt lluny del que teniu, del que tenen moltes ciutats europees. No? Per tant, aquesta és una qüestió molt, molt important, perquè quan baixem als barris, no? a, la, a, la, a la cosa més micro, ens n'adonem precisament que el barri, per exemple, del Poble Nou, un dels barris cada cop més turístic, doncs els lloguers han augmentat un 17%, o per exemple la Barceloneta, un altre, no? que un barri popular en el centre de la ciutat, dels no? més vinculats també amb amb l'activitat la, marítima, diguéssim. No? Per tant, aquí el que es trobem és que els lloguers han, han crescut un 18%. Per tant, la gravetat en determinades zones de la ciutat és molt clara. A Ciutat Vella, doncs, el preu de lloguer arriba a 19 euros al metre quadrat. I això implica que un pis de 50 metres, per exemple, doncs de 50 metres quadrats, costaria al voltant de 1.000 euros, 1.000 euros al mes. I perquè es facin una idea, doncs això és uh, 1,5 vegades el salari mínim interprofessional. Això, a més a més, tenint en compte que és un districte on la mitja no?, de la renta per càpita de, de, dels ciutadans, dels veïns i veïnes, està molt per sota de la mitja de tota la ciutat. No? Per tant, la pèrdua de població, l'augment del, del preu del lloguer a una ciutat on a més a més s'assuma una dificultat no?, afegida, que és que els instruments legislatius propis no depenen estrictament de nosaltres, no, no tenim suficientment aquests, uh, aquests, aquests instruments, doncs genera uns efectes que es poden objectivar. Però també hi ha efectes subjectius, que és com viu la gent, com percep els veïns i veïnes aquesta situació. I aquí us dono una dada molt concreta. La darrera enquesta de serveis municipals, que ens ajuda a conèixer precisament no? què li preocupa als veïns i veïnes de la ciutat, ens diu doncs, que se situa com el segon problema de la ciutat el, el, tema del turisme, la gestió del turisme, la governança del turisme. Això passa al primer dels problemes doncs, en el cas dels 12 barris amb més pressió turística. Per tant, tot això passa en una ciutat en la qual doncs, els darrers anys havíem, com deia, havíem, doncs, assistit a un increment accelerat de, de places d'allotjament turístic, que ens portava doncs, el que era doncs, una bombolla turística, no? perquè hi havia un creixement exponencial sense fi. Nosaltres una de les primeres coses que comprovem quan arribem doncs, al govern municipal és que en els darrers dos anys hi havia un increment de més de per sobre del 20% d'aquestes places turístiques sense cap tipus de control, concentrades a més a més en una determinada àrea urbana de la nostra ciutat. No? Hi havia, per tant, una llau de tràmit de llicències iniciades. Aquest 20% sobre 25.000 places existents. No? O, per exemple, el fet que el govern de la Generalitat, no? que és el govern autonòmic, doncs que, qui legisla, accelerés també no? el tràmit de la d'accés a un habitatge d'ús turístic, a una llicència d'habitatge que, que, que d'alguna forma flexibilitzés no? com accedir a aquestes llicències, ens va permetre doncs, passar de pràcticament 2.300 habitatges d'ús turístics a l'any 2010, en poc més de dos anys, a 9.600. Tot això legal, tot això legal, sense comptar, evidentment, tota la qüestió il·legalitat que, que costa molt de tenir comptabilitzada, però bueno, que estem treballant molt. No? Tenim, perquè us feu una idea, en el 17% del territori, en el 17% del territori de la ciutat, concentrades més del 50% de les places d'allotjament turístic. En el 17% del nostre territori hi ha més del 50% de totes aquestes uh, més de 100.000 places turístiques que tenim a la ciutat. No? en barris, per tant, on la població flotant, on la població visitant, doncs, supera la resident. Per tant, per, per part nostra, aquesta reflexió que jo volia compartir amb vosaltres, volia tenir aquesta oportunitat de poder eh, fer-vos eh, també a, diguéssim, a aquesta diagnosi no? que ens va portar a prendre una sèrie de mesures només d'arribar al govern, pràcticament amb 15 dies no? de govern municipal, el primer que vam fer és doncs, impulsar una suspensió de llicències a nivell global de tota la ciutat per poder permetre fer una fotografia real de què era el que estava passant a Barcelona, de poder tenir aquestes, totes aquestes dades realment, de veure la situació global, diagnosticar i establir també un marc de debat amb els veïns i veïnes, amb els agents econòmics, doncs de, de, per veure entre totes i tots, perquè vam comptar doncs, amb tothom i vam escoltar activament doncs, a tothom, per veure quines eren les solucions que s'havien d'impulsar. Des d'aleshores vam fer un procés, primer un treball intern no? dels tècnics espectacular doncs, per poder fer aquesta foto. No és senzill, tenint en compte que moltes de les tipologies d'allotjament turístic no depenen exclusivament de l'Ajuntament de Barcelona, algunes depenen del Consell Comarcal, que és un altre òrgan, diguéssim, supramunicipal, altres depenen del Govern de la Generalitat, com deia, i altres sí, directament de per part nostra. Però això ens va permetre fer una proposta, una proposta de regulació, un pla d'usos, un pla d'allotjaments turístics de tota la ciutat, determinant categories, determinant també l'impacte de molts d'aquests establiments en funció de la trama urbana, incorporant, per exemple, l'extensió dels carrers, la pressió que es podia fer en determinades zones, la relació amb el comerç, i això ens ha portat a fer una proposta que ara està en tràmit Tenim aprovada inicialment, ens falta arribar a l'aprovació definitiva, estem en tràmit també de negociació amb els grups municipals, amb moltes entitats que ens han presentat al·legacions, però que bàsicament el que planteja és una zona de la ciutat, en el centre, amb, on hi ha tot aquesta, aquest marc de pressió turística tan important, amb una proposta de decreixement, que el que implica és no hi ha més places i per cada plaça que, que es tanqui no s'obre una de nova. Per tant, intentem reconduir aquesta situació de pressió en aquest 17% del territori que ocupa no, el, més del 50% de les places actuals. Una segona corona en la que diem creixement zero. No creixem més, però si es tanca un, se'n pot obrir un altre però sempre amb unes condicions no? que no afecti, per exemple, habitatge, que no afecti doncs, a qüestions vinculades precisament amb això, no? que es garanteixi que l'espai públic és el corresponent per poder admetre doncs, la gent que a vegades promou un allotjament turístic. No? i una zona 3, no? l'última de les zones, on el que plantegem és un creixement sostingut. Són zones on creiem que precisament doncs, l'obertura d'algun tipus d'allotjament turístic doncs, pot ser positiu, però sí que amb unes regles intentant que aquells barris no s'acabin convertint, no? per la pròpia pressió que té la pròpia ciutat en general, amb el que ens ha passat a la zona 1 o a la zona 2. No? Aquest seria una mica el plantejament que estem fent en el marc del PEUAT, amb un objectiu molt clar. Aquest pla especial d'allotjaments turístics és una eina més per garantir el dret a l'habitatge per garantir que ningú a la ciutat de Barcelona no pugui accedir, no? que cap persona es vegi sense els instruments necessaris per accedir a aquest dret bàsic i fonamental. Per tant, és una eina més, perquè el turisme sabem que ha tingut un impacte a l'hora de dificultar doncs, aquest accés o preservar aquest dret a l'habitatge. A part d'això, també hem treballat doncs, en relació, per exemple, a tot el que són els pisos, els allotjaments turístics, concretament d'habitatges d'ús turístic. Com us deia, aquest increment més tota l'oferta il·legal doncs, que hi ha present a la ciutat, amb aquest paraigües no?, que algunes plataformes digitals doncs, també ofereixen a l'hora de poder facilitar doncs, el, el, el seu accés. No? I per tant, aquí el que hem intentat també és enfortir molt els serveis municipals de llicències, d'inspeccions, per tal de poder doncs, treballar i evitar aquesta qüestió. Penseu que amb molt poc temps, amb pràcticament dos mesos d'aquest reforç que hem impulsat, hem pogut detectar més de 600 pisos il·legals en els quals hem pogut desenvolupar, per tant, ordres de, de tancament, de cessament d'activitat i també expedients sancionadors. Per tant, enviant un missatge, no volem activitat il·legal a la ciutat perquè va en contra precisament d'aquests barris, perquè no ens permet regular, perquè no ens permet actuar amb responsabilitat i rigor, que és precisament el que hem de fer. Per tant, des de Barcelona sabem doncs, que la governança del turisme i la seva influència en el mercat de l'habitatge, els entorns urbans i la vida quotidiana és un repte global que el tenim totes i tots. Aquests dies llegíem no, que moltíssimes no, ciutats estem, esteu treballant doncs, en aquesta direcció, Amsterdam, Berlín, Nova York i tantes altres, que estem treballant per buscar instruments de regulació i de control sobre el mercat de lloguer vacacional. I per tant, tot això exemplifica que realment les ciutats estem volent resoldre problemes i reptes que tenim en comú. Per tant, jo agraeixo moltíssim, com començava, doncs, tenir aquesta oportunitat amb vosaltres de compartir conjuntament aquestes reflexions, que no volia perdre l'oportunitat d'avui poder-les fer en aquest espai, d'armar-nos des dels propis municipis conjuntament doncs no només de raons, sinó d'instruments reals que ens permetin actuar i de capacitat, sobretot també de coordinació entre nosaltres per treballar des d'aquesta xarxa de ciutats no? que sempre dona tants bons resultats quan no tenim de costat a vegades no? els governs nacionals que legislen mh, desarticulant precisament la capacitat de les, de les, de les ciutats i dels pobles, perquè jo crec que al final el que ens mou a totes i a tots en aquest objectiu de compartir aprenentatges és preservar allò que defensem, que no és altra cosa que el dret a la ciutat de tots els veïns i veïnes. Per tant, moltíssimes gràcies i ens seguim trobant a, en aquesta jornada. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Janet. Uh, yo unas breves palabras. Ella ha explicado claramente cuáles son las prioridades del gobierno de la ciudad y por qué estamos aquí hoy. Y le quiero agradecer la, la intervención. Quiero saludar también a, a los alcaldes y responsables de gobiernos municipales de, de otras ciudades de España y de, y de, y de Europa, incluso de América. Uh, y también quiero agradecer especialmente al residuo de turismo, Agustí colom y a nuestro equipo de turismo por la magnífica tarea que están haciendo, entre ellas la de haber concebido y organizado estas eh, jornadas. Lo hago como segundo teniente alcalde, justamente del área de empresa, de cultura e innovación, de empresa que incluye, entre, otras, entre otros sectores económicos de la ciudad, el turismo. Y, y el motivo de este encuentro, yo creo que, que ha quedado claro en la intervención de, de la teniente alcalde Janet Sand, y es que el reto que tenemos por delante, las ciudades con turismo, es cómo gestionamos, cómo gobernamos este fenómeno, eh, cómo diversificamos eh, la oferta, cómo asumimos el reto de, entre otros, el alquiler habitacional, que tiene impacto directo sobre el mercado de la vivienda en nuestras ciudades y sobre la calidad de vida de nuestros ciudadanos. Es un problema de Barcelona o es un reto de Barcelona, pero también lo es de París, lo es de Reykjavik, lo es de Berlín, lo es de Palma de Mallorca, lo es de Donosti, lo es de Madrid. Es un problema de las grandes ciudades con turismo. Y aquí, en esta ciudad, que estamos inmersos en este debate, nosotros no nos cansamos de, de repetirlo y creo que después de estas jornadas va a quedar meridianamente claro que es un reto compartido de muchas ciudades y como es un reto que compartimos, pues es una reflexión que también queremos eh, compartir, que queremos eh, intercambiar información, estrategias, buenas prácticas eh, y aprender en definitiva los unos de los otros, aprender las experiencias que estamos teniendo cada uno en su, en su ciudad. Estoy contento además que lo hagamos aquí que lo hagamos en el Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, que lo hagamos y que lo hagáis para que os situéis en una zona que es producto de la intervención pública, de una intervención pública histórica en la ciudad de Barcelona, para recuperar el centro histórico, eh, no para el turismo, sino para los ciudadanos y para la propia ciudad, una intervención que consiste en un museo que os invito a visitar el Museo de Arte Contemporáneo. También del Centro de Cultura Contemporánea que está al lado, la Biblioteca de Cataluña, la Universidad, una parte de la Universidad que vino también aquí al barrio del Raval. Que demuestra que cuando los poderes públicos actúan, tienen visión estratégica, modifican para bien la realidad de una ciudad. Efectivamente, el turismo es un motor económico de nuestras ciudades, pero yo no creo que, o no creemos nosotros desde Barcelona, ni queremos ser una ciudad turística. Queremos ser una ciudad con un buen turismo. Y queremos tener un sector turístico sostenible, potente, que genere empleo, que genere riqueza y que nos ayude a construir ciudad. Pero no queremos someter la ciudad, y creo que eso es una reflexión compartida, no queremos someter la ciudad a la lógica única y exclusiva del turismo. Yo os voy a explicar un ejemplo muy claro ¿no? de lo que, lo que pasado en Barcelona en los últimos años. Nosotros, lo ha explicado Jeanette, ahora hemos visto las consecuencias de la no gobernanza del sector turístico en forma de gentrificación, en forma de, recientemente, de subida de los precios de alquileres y en forma de dificultades de convivencia en algunos barrios donde se concentra la actividad turística. Gobernar el turismo, hacer un plan estratégico, que es lo que estamos ahora concernidos en el Gobierno de la ciudad. Es algo que se intentó hacer hace unos años y hubo un cambio de gobierno y el gobierno que entró decidió poner aquel plan de gobernabilidad o de estrategia de gobierno del turismo en un cajón y durmió el sueño de los justos aquel plan turístico pues cuatro o cinco años hasta que lo hemos tenido que volver a poner encima de la mesa diciendo el turismo hay que gobernarlo también desde el sector público. Y lo es no solo porque represente en el caso de Barcelona el 14% de nuestro producto interior bruto ni el 14% del empleo, yo creo que si hiciéramos una interpretación extensiva sería más el impacto económico que tiene el turismo como mínimo en Barcelona y por lo tanto cómo poner al servicio de la ciudad y de nuestro modelo de ciudad la potencia que tiene la industria turística porque construye marca, porque atrae no solo visitantes, sino que atrae eh, conocimiento, atrae talento, atrae experiencias, enriquece las ciudades y por lo tanto es importante que tengamos un modelo de turismo de calidad desestacionalizado, desconcentrado en los territorios. Pero para eso necesitamos instrumentos desde las ciudades. Necesitamos tener capacidad. No podemos pensar en cómo eh, moldear o establecer el modelo turístico si no tenemos los instrumentos legales de gobernanza y fiscales para hacerlo posible. Y en eso también estamos. Y os voy a poner un ejemplo. En Europa, en la Unión Europea, tenemos regulaciones que nos indican desde las cuotas de la pesca hasta las regulaciones sobre cómo debe ser eh, servido el aceite de oliva en una mesa. Y, sin embargo, no hay un marco común de fiscalidad turística, ni sobre economía colaborativa, ni sobre alquiler habitacional. Es decir, la Unión Europea, que es el primer frame, el primer marco jurídico que tenemos compartido, regula hasta cómo tenemos que servir el aceite de oliva en una mesa, en un restaurante, y, sin embargo, no... ¿Se oye o no? Sí, ahora sí. Y sin embargo, no hay una regulación eh, específica y compartida en materia de turismo. Y lo mismo nos pasa a nivel local, como mínimo en España. No, no tenemos las, eh, el marco regulatorio adecuado y suficiente para combatir los efectos nocivos que tiene también el turismo, como os he dicho antes, por ejemplo, con los casos de gentrificación en algunos barrios de la ciudad o eh, los precios de los alquileres que en Barcelona. Creo que en el último año han subido en torno a un 15 y que tiene que ver también con el fenómeno del alquiler vacacional. Bien, para, para preservar y hacer sostenible justamente esta actividad es imprescindible, por lo tanto, regularla en colaboración con todos los agentes implicados y con el liderazgo público. Porque, insisto, queremos un turismo al servicio de las ciudades y no las ciudades al servicio del turismo. Para ello, creo que ayer también se comentó en las, las jornadas, necesitamos marco regulatorio, necesitamos capacidad inspectora y, ne y necesitamos capacidad de negociación con las plataformas digitales, que son una realidad, que ya operan en nuestras ciudades y que lo deben hacer dentro de un marco legal y fiscal eh, adecuado. A pesar de que las jornadas se han centrado específicamente estas en el alquiler vacacional, eh, sé que a lo largo de estos días han aparecido muchos más temas relacionados con este ámbito y que ponen, de que ponen de manifiesto justamente la necesidad de este acto, de cómo garantizar tener una oferta amplia y diversa que responda a las necesidades cambiantes del turismo, de cómo diseñamos el impuesto turístico y a qué nivel de gobierno le asignamos estos recursos. En la ciudad de Barcelona tenemos en estos momentos... Una negociación abierta con el Gobierno regional, con el Gobierno de la Generalitat, que gestiona eh, la tasa turística y la ciudad de Barcelona en estos momentos está reclamando el 100% de la gestión, como pasa en otras ciudades europeas, porque nos daría capacidad, entre otras, de retorno de los beneficios y de las plusvalías que genera el turismo en favor de los ciudadanos de Barcelona. ¿Qué relación establecemos? Es otra pregunta, ¿no? ¿Qué relación establecemos con las plataformas digitales que ofrecen el, eh, vivienda turística? ¿Cómo garantizamos el equilibrio habitacional en nuestros barrios entre turismo y vecinos? Como veis, son preguntas que nos hacemos en Barcelona, pero que seguramente también os haréis en vuestras propias ciudades. Por lo tanto, el turismo es una cuestión de pactos, y voy acabando. Pactos entre ciudades para compartir, para conocer y para pactar estrategias pactos entre nuestros gobiernos para dotar y los niveles de la administración para dotar a las ciudades de más recursos pactos amplios dentro de las propias ciudades a partir de planes estratégicos entre los grupos políticos entre agentes sociales entidades vecinales hoteleros empresarios porque si una cosa sabemos de la gestión del turismo si una cosa sabemos es que debe ser fruto de un modelo pensado acordado y estratégico. La herramienta imprescindible que necesita cualquier ciudad para, hacer, eh, para poner en positivo el potencial que tiene la industria turística. Por ello, hemos pedido a todos los grupos eh, políticos en nuestra ciudad que aparquemos las diferencias y que intentemos consensuar este plan estratégico que queremos que puede ser un ejemplo de buena práctica, además, para muchas otras ciudades de España, de Europa y del resto del mundo. Nada más añadir que muchas gracias por estar aquí de nuevo, por compartir estas experiencias. Eh, somos anfitriones, pero también hemos venido a, a aprender, hemos venido con la actitud también de, de aprender de todos vosotros. Y ahora os dejaré, hago ya en mi papel de introductor, os dejaré con, con una persona, Urión Nelo, geógrafo. Eh, yo diría que es uno de nuestros, eh, o nuestro geógrafo de, de cabecera, para, como mínimo, para muchos grupos... Eh, Políticos progresistas en este país. Eh, como os decía, es geógrafo especializado en estudios urbanos y en planeamiento, eh, doctor en geografía por la Universidad de Autónoma de Barcelona y la Job Hopkins en, en Máster de Asuntos Internacionales. Ha sido director del Instituto de Estudios Metropolitanos, ha sido diputado al Parlamento de Cataluña por el Grupo Ciudadans PSC. Fue el secretario de Planificación Territorial del Gobierno de la Generalitat en el periodo que gobernaron las izquierdas Cataluña. Actualmente es profesor del Departamento de Geografía de la Universidad Autónoma de Barcelona y miembro del Instituto de Estudios Catalans. Yo creo que, eh, lo veréis, las reflexiones que nos aportará sobre el cambio que está operando en, en ciudades como Barcelona y su área de influencia, el turismo, son dignas de, de reflexión. Y también le pido a que suba para hacer de anfitrión. Muchas gracias y buenas jornadas.